Va. Bé, bon dia. Com m'ha presentat Oriol Nelo, jo sóc Carles Donat, sóc doctor en geografia. Actualment em dedico principalment a fer recerca a l'Observatori Metropolità de l'Habitatge i, entre altres coses, també a fer recerca competitiva a la universitat. Un dels temes que he anat treballant darrerament ha estat el de la segregació residencial i dins de la segregació residencial el tema que no ha tractat avui pròpiament, que és el dels recursos municipals. La dinàmica de la sessió del taller serà: jo faré una exposició, després 30-35 minuts, després recollirem un torn de paraules i acabaré recopilant-les per després traslladar a mode de conclusions breus d'uns 3-4-5 minuts aquestes conclusions a una sessió en la qual ens aplegarem altra vegada les persones que hem estat en cadascun dels tres tallers per separat. De tal manera que tothom, al juntar-nos tots junts, podrem tornar a recopilar aquest relat de les tres sessions que s'han fet en paral·lel. D'acord? De moment el Julio m'ha dit que té problemes amb la càmera, però que està present. La Luisa sí que hi és. Jo veig a la Mireia. Mireia, no sé si hem d'esperar algú més. Hola, bon dia. Doncs m'acaben de confirmar que no és que se'ns hagi perdut ningú més, sinó que no estan connectats. Potser que s'enganxin, a mesura que es vagin enganxant ens els ubicaran a Val. l'aula. Aleshores comencem. Sí, si et sembla. D'acord. Mireu, vaig a compartir-vos un PowerPoint que havia preparat. Podeu veure un PowerPoint? Ara Vale. no. Abans es veia bé, ara no el veig. Vale. Ara pot ser sí? Ara sí. Vale, perfecte. Vale. Ara sí, eh? Mireu, com us deia, el tema que anem a tractar dins de la qüestió que ens plantejava, o tots els temes que ens plantejava l'Oriol, és el de la segregació urbana i les finances locals. Quin és el punt de partida? No? És aquesta qüestió que s'ha anat comentant al llarg de la sessió d'ahir i que precisament és el nostre punt de partida. És la distribució desigual dels ingressos en els municipis de la regió metropolitana de Barcelona. Sí? Aquí ho hem recopilat amb una figura que ens mostra els ingressos per càpita en els municipis de la regió metropolitana amb el període 2012-2017. Per tant, és una mitjana que ens evita, diguem, les dents de serra que es podrien produir amb els pressupostos d'un any. Ens referirem contínuament a liquidacions pressupostàries, eh? Per tant, són pressupostos consolidats. Aleshores, fixem-nos per tenir algunes xifres de referència, eh? La mitjana d'ingressos dels municipis de la regió metropolitana, perdoneu, de 164 municipis de l'àmbit metropolità gran, es situa en 1.309 euros. La seva mediana són 1.222. Però fixeu-vos, dintre d'aquest interval mitjà o medià, les diferències que pot haver entre el mínim, no? El municipi que ingressa menys ingressos, que és la Llagosta, 765 euros, i el màxim, hi ha quatre municipis que són excepcionals, un d'ells és la Granera, que ingressa gairebé 4.000 euros, no? Però si traiem aquests municipis excepcionals per circumstàncies excepcionals i ens n'anéssim als que no són tant, igualment, Sant Esteve Sesrovires tindria 2.049 euros, no? Entre 765 de la Llagosta
Si us 249 de Sant Esteve de Sesrovires, podeu veure la gran diferència que hi ha. Aquí amb la curva es pot apreciar totes aquestes magnituds de cadascun dels municipis. Aquest és el punt de partida, la constatació. Els ingressos per càpita en els municipis de la regió metropolitana són ben desiguals. Per afrontar aquesta qüestió, nosaltres hem volgut relacionar això amb la segregació urbana. Amb una afirmació que, si em permetreu, és ben contundent, no? Perquè venim a dir, la causa principal, o una de les causes principals, si no la principal, d'aquest procés, d'aquesta diferència dels ingressos entre els municipis metropolitans, es deu als fenòmens de segregació urbana, al procés de segregació urbana. És a dir, atenció, Una de les causes principals, si no la principal, de les diferències dels ingressos dels municipis metropolitans és degut als processos de segregació urbana. Per fer això, el que hem fet ha sigut creuar les dades de segregació urbana amb les dades dels pressupostos municipals i de les finances locals. Per tant, deixeu-me que us expliqui, us situï breument, quina és la fotografia de aquesta segregació urbana, perquè si no, no podríem entendre el que després farem en encreuar els recursos municipals. Mireu, nosaltres per aproximar-nos a la segregació urbana ho hem fet a partir de la selecció d'un conjunt d'indicadors que estan estretament correlacionats amb la renda de les persones i que els hem aplegat, no? I això ens ha donat un indicador, diguem-ne, de renda, sí? Però un cop hem fet això, el que hem agafat ha estat agafar aquelles seccions censals on aquest indicador té els pitjors valors, diguem-ne, per tant, les rendes més baixes, sí? I li hem dit barris vulnerables. Però no només hem fet això, que és el que normalment ens surt, no? Aquesta fotografia de la vulnerabilitat, no? Dels barris vulnerables, sinó el que hem fet ha sigut anar a buscar també l'extrem oposat, no? Les seccions censals que es troben a l'altre extrem. És a dir, aquelles on s'apleguen aquells valors de l'indicador més elevats, no? I que hem anomenat barris benestants. Aquí ho teniu en castellà, acomodades serien les seccions censals benestants, no? I el resultat és el mapa que teniu aquí a continuació. El podeu veure. Sí? Ara el mirarem una mica en detall perquè és interessant, és important analitzar-ho, les diferències. Però la idea que volia que ens quedéssim ara és això, és a dir, el fenomen de la segregació residencial no l'hem estudiat només des del punt de vista de la vulnerabilitat d'aquella població que es concentra en les zones vulnerables, sinó també des del punt de vista de oposat, és a dir, d'aquella població que tendeix a localitzar-se de manera voluntària en àrees benestants on s'aplega població benestant. Sí? Per tant, és un fenomen de segregació voluntària, aquest segon. Quines tipologies de barris vulnerables tenim? Doncs mireu, tenim algunes seccions censals en el centre històric de Barcelona, com teniu aquí amb aquest esquema, al Raval, però també seguint les dinàmiques que ens explicaven ahir les alcaldesses metropolitanes, tant de Sant Boi com de Santa Coloma, que feien incís, doncs àrees de polígons d'habitatge o d'àrees d'urbanització marginal, desenvolupades entre mitjans dels 50 i mitjans dels 70, tant en el continu urbà, atenció, tant en el continu urbà, per tant, amb l'espai que està al voltant de la ciutat de Barcelona, aquest Santa Coloma, Sant Adrià, Badalona, Montcada, però també a l'altra banda, l'Hospitalet, Cornellà, el Prat, Sant Boi, etc, etc, com també amb aquelles ciutats intenses de la segona corona metropolitana, de l'arc metropolità, allò que s'ha conegut com ciutats de l'arc metropolità. Terrassa, per exemple, Can Anglada, Sabadell, aquí tenim el barri Espronceda, Granollers, Mataró, no? El barri de Cerdanyola, Sant Ildefons, bueno, un conjunt de barris que també es localitzen en aquests polígons d'habitatge o àrees d'urbanització que es van donar amb aquests municipis de l'arc metropolità. Tenen, en canvi, els barris benestants. Doncs bé, tenim diferents tipologies, diferents tipus. Per una banda, barris densos de Barcelona i altres ciutats intenses,
és a dir, des de la dreta de l'Eixample a Sarrià, però també al centre de Sabadell, no és exclusiu, no és exclusiu de la ciutat de Barcelona, també al centre de Mataró, com podeu veure aquí amb aquesta rodona, o al centre de Terrassa, sí? Amb urbanitzacions de baixa densitat en municipis mitjans i petits i amb bon accés a aquestes ciutats de l'arc metropolità, o bé al continu urbà, és a dir, estem pensant de Matadepera al nord de Terrassa, de Castellà a Sabadell, si ens n'anem a Argentona o als altres municipis que hi ha al voltant de Mataró, ens n'anem cap a Sant Cugat, si seguim l'eix de Ferrocarrils de la Generalitat, o també Sant Just, Esplugues, que ens comentava l'alcaldessa de Sant Boi en explicar-nos les peculiaritats del Prat. Veiem aquests emplaçaments i també, atenció, amb algunes urbanitzacions de baixa densitat que també es donen al contín urbà, fins i tot, a Badalona, o si tirem cap al Maresme, a Alella, etcètera, etcètera. Sí? I una tercera tipologia de barris benestants són aquests que ja us avançava, aquestes urbanitzacions de baixa densitat amb els diferents litorals, tant al Maresme com al Delta, a Viladecans, Castelldefels. Sí? Aquestes són les tipologies de barris vulnerables i benestants. És important que ho tinguem present perquè... I com han crescut i com ha evolucionat aquestes tipologies de barris vulnerables i benestants? Doncs bé, fixeu-vos, el que us deia. Mira, fixem-nos amb aquesta figura. Les seccions vulnerables, de 3.600 seccions vulnerables que hi ha a la regió metropolitana, 352, que és un 9,7%, són vulnerables. Perdó, de 3.600 seccions censals a la regió metropolitana, 352, el 9,7%, són vulnerables. I 262 són benestants. Sí? I la resta, és a dir, en total són 614 que es troben als extrems. El 17% es troba en algun dels dos extrems. No? I no només això, si us fixeu l'evolució en la dècada 2001-2012, fixem-nos que mentre les seccions vulnerables s'han duplicat, les benestants s'han quadruplicat. Atenció, la segregació, i per tant, la segregació residencial, i això justifica molt que s'estudiïn els dos pols, no només s'explica per la concentració de la població vulnerable, que normalment tendim a fer-ho, sinó que s'ha d'explicar, i cada vegada més, per la tendència de la població benestant a separar-se de la resta de la població. Aquesta estructura en barris vulnerables i benestants també segueix una mica, està molt relacionat amb la mobilitat residencial. Com dèiem, la població es desplaça per motius residencials de tal manera que aquells que poden triar tendeixen a buscar aquests emplaçaments menys densos al voltant de les ciutats més intenses, no? Mentre que aquella població que no pot elegir tendeix a concentrar-se en aquests barris que veiem, principalment aquells que han concentrat més dèficits històrics, etcètera, etcètera. Això, fixeu-vos, aquest esquema es reprodueix en diferents sistemes urbans. No només es reprodueix a l'àrea metropolitana, que és això d'aquí, els 36 municipis de l'àrea metropolitana, on tenim la ciutat de Barcelona, amb les seves perifèries del continu, que és allò que dèiem l'eix Besòs, però també aquest eix al llarg del Llobregat, sinó que això també es reprodueix a les ciutats de l'àrea metropolitana, a Mataró, a Granollers, a Sabadell, a Terrassa, a Vilafranca, a Vilanova... Fixeu-vos aquí en detall, per acabar de tancar aquesta introducció a les seccions a la segregació urbana. Fixeu-vos el detall, per exemple, Mataró. Què té? Reprodueix aquestes seccions benestants al centre, les seccions vulnerables, aquests polígons d'habitatge dels anys 50-60, alguna secció benestant a urbanització de baixa densitat a la perifèria del municipi, però fixeu-vos Argentona, Cabrera, Sant Andreu de Llavaneres, que estan completament especialitzats en barris benestants, no? Població, molta de la qual prové precisament de Mataró, que per motius residencials ha anat migrant durant les darreres dècades cap a aquests municipis, no? Si ens n'anem a Sabadell, veuríem un esquema semblant, amb aquesta concentració de barris vulnerables a la ciutat, aquests polígons més perifèrics dins del terme municipal, i aquesta escampadissa o aquestes urbanitzacions o àrees més benestants al seu voltant. Fixeu-vos en Sabadell, o en Terrassa. Es reprodueix també aquest esquema. Fixeu-vos les àrees benestants al centre, els eixamples de Sabadell i Terrassa,
Aquests polígons d'habitatge, principalment, doncs el districte 6è, aquí veiem on estava l'Espronceda, que mostrem abans, o Can Anglada, aquí, no? I d'altres barris en vermell, sí? I, en canvi, els municipis del voltant, doncs Castellà, Sant Quirze, Matadepera, amb aquests verds, amb aquestes barris, urbanitzacions més disperses i benestants, no? El mateix succeiria a Vilanova i la Geltrú, i, si volem, també a Vilafranca, amb aquestes escampadisses municipis del voltant, sí? Clar, el fenomen de la segregació residencial, com podem veure, es trasllada a nivell de barri, no? Aquesta concentració de població amb més ingressos o menys ingressos es trasllada a nivell de barri. Ara bé, nosaltres això volem estudiar-ho relacionat amb els pressupostos municipals, veritat? I què hem fet per poder relacionar aquesta informació? Doncs mireu, hem fet una tipologia de municipis. Una tipologia de municipis on tenim quatre tipus de municipis, que és el que tenim aquí amb aquest mapa i amb aquestes dades. Mireu, municipis que tenen seccions benestants, aquestes en castellà acomodades, no? Si us fixeu, estan aquí representades amb aquest tramat, a ratlles, el veiem, Sí? Aquest entramat a ratlles, grises, no? Municipis que tenen seccions vulnerables. En aquest cas és un entramat de color taronja. Ho veieu que és un color com més taronja? Sí? Municipis que tenen seccions a tots dos extrems, tant vulnerables com benestants. I, finalment, que és aquest entramat amb taques, amb punts, perdó. I, finalment, municipis que no tenen secció a ningú d'aquests dos extrems. Per repassar, les municipis amb seccions acomodades són 44, el 27%. Els municipis amb seccions vulnerables són 19, el 12%. Fixeu-vos l'eix del Besòs. Fixem-nos aquesta àrea al Llobregat, també. Fixem-nos aquests municipis, també alguns municipis perifèrics al voltant de les ciutats intenses, Ripollet, què us diria aquí? Sant Boi, Rubí, sí? Val? I després els municipis en seccions en tots dos extrems. I aquí què tenim? Tenim Barcelona, sí? Les ciutats intenses, fixeu-vos, Mataró, Granollers, Sabadell, Terrassa, Vilafranca, no, perquè no té benestants, i Vilanova, sí? I alguns altres municipis més puntuals, Sant Boi, Cerdanyola, amb l'urbanització de Bellaterra. Sí? Però són més puntuals, no? Per tant, aquestes seccions amb municipis als dos extrems es donen sobretot amb aquestes ciutats intenses. Anem a veure ara les dades, ara si anem a entrar a la matèria, de com els ingressos dels municipis i la despesa social dels municipis es distribueix atenent aquesta tipologia de municipis que hem fet. Fixem-nos. Ingressos municipals segons tipologia de municipi. Mireu, aquí representats en verd, amb la barra, tenen uns ingressos mitjans en aquest període 2012-2017 de 1.278 euros per càpita. Aquí no està ficada el títol de la figura, però són per càpita, per poder-ho comparar. En canvi, fixeu-vos, les seccions vulnerables tenen uns ingressos de 1.094 euros per càpita, és a dir, un 17% menys. Però encara, els municipis amb seccions a tots dos extrems, és a dir, que tenen vulnerables i benestants, encara tenen uns ingressos inferiors. 26 euros per càpita, un 25% menys. Si descomptem Barcelona. Per què? Perquè Barcelona, per la carta municipal, per sistema de finançament particular, té unes condicions de finançament molt particulars i, per tant, uns ingressos, com podeu veure aquí amb la barra en negre, molt diferent. Per tant, la tractem a banda. Si Carles, nosaltres ara perdona. considerem... Seguim en la Sí. mateixa diapositiva del mapa. No, no sé si... Gràcies, ja, ara sí. Ara sí? Ara es veu? Sí, ara sí, ara sí la veiem. Bueno, jo la veig. Veieu la figura dels municipis benestants que tenen més ingressos, 1.278 euros. Després, els vulnerables que estan en vermell que tenen 1.094 euros, un 17% menys.
Llavors, entre els que tenen seccions als dos extrems, hem diferenciat Barcelona, que, com us deia, té un sistema de finançament particular, que està en negre, amb aquests 1.702 euros per càpita, però si considerem la resta de municipis en seccions vulnerables als dos extrems, perdó, en seccions vulnerables i benestar, els seus ingressos encara són fins i tot més baixos, que els dels municipis només en seccions vulnerables. És a dir, els Matarós, Sabadells, Terrasses, des del punt de vista dels ingressos, estan en les pitjors situacions. Granollers seria una excepció. Té uns ingressos, diguem, superiors a aquests municipis. En conjunt, aquests municipis tenen, fixeu-vos, un 25% d'ingressos per sota dels municipis en seccions benestants. Ho veiem? I per què aquestes diferències amb els ingressos? Ha passat la diapositiva, Lluïsa? I ara? No, no, encara no. A veure ara. No us ha passat, eh? No. Hola, Carles. Hola. S'ha penjat, oi? Bueno, estic aquí intentant veure si la diapositiva passa o no passa. No sé si s'ha penjat el No? meu ordinador, la meva connexió. No, crec que és a tots, a mi també. Jo m'he quedat també en aquesta de les barres. Deixeu-me a Val, veure, i en val. principi jo tinc la connexió bé. M'esteu veient i escoltant? Sí, t'escoltem Sí, perfectament. I, ara sí, ja però està, ara jo veig la pantalla, ara. Veig I la la diapositiva, en canvi, diapositiva. no la veieu, no? Jo ara sí, eh? Ara veieu la diapositiva? Jo sí, però la Una que mateixa. diu per Una que apareix un formatge i un diagrama de barres. No. Diagrama de barres. Ingressos municipals segons tipologia de municipi. Sí. Bueno, faig un últim intent i si no ho expliquem igualment, i després compartirem el PowerPoint en tot cas. Faig un darrer intent, a veure si... A compartir, a veure si fos això. Veieu ara? No. Veiem la mateixa. Doncs, si us sembla, tirem endavant, eh? Jo intentaré anar donant-vos les dades. No hi ha moltes, eh? Mireu, fa una estona us deia amb la diapositiva que teníem, no? Per què es produeixen aquestes diferències d'ingressos municipals per càpita, no? Aleshores, la hipòtesi, i és l'afirmació que fem, és que aquestes diferències en els ingressos per càpita es deuen que es donen per tributs, que no són compensades amb les transferències. I m'explico. Com bé sabeu, els ingressos dels municipis podem considerar quatre grans epígrafs, no? Els tributs que representen el 57% dels ingressos dels municipis, si considerem tota la regió metropolitana, eh? Les transferències que representen el 35%,
Després tenim les operacions financeres que representen un 4,8% i després tenim altres que representen un 2,7%. Provenen, com podeu veure, de tributs i transferències, que gairebé representen el 93%. Aleshores, quina és l'afirmació que diem? Que les diferències en els ingressos es deuen sobretot pels tributs dels municipis, aquests que tenen més seccions vulnerables, són més baixes. I com que aquests tributs, aquesta recaptació per tributs és més baixa i no és compensada per les transferències, es produeix aquesta situació d'ingressos més baixos. Per exemple, alguna dada de referència. Els municipis en seccions benestants ingressen 856 euros de tributs. 856 euros. En canvi, els municipis amb seccions sense els vulnerables ingressen 590. És a dir, perdó, ho he dit malament, 643. És a dir, un 33% menys. Sí? Per tributs. I els municipis que tenen seccions censals als dos extrems, aquests que envide, els Matarons, Terrasses, Sabadells, doncs aquests ingressen el 45% menys per tributs. És a dir, els municipis en seccions vulnerables ingressen el 33% menys per tributs que els que tenen seccions benestants i els que tenen seccions en els dos extrems, aquests principalment aquests de l'arc metropolità, ingressen el 45% menys. Què succeeix amb les transferències? Clar, les transferències haurien de compensar aquestes diferències si volguéssim tenir un equilibri entre els ingressos. Això no és ben bé així. Per què? Perquè en el ja hem dit que tenen un 33% menys de tributs, però tan sols un 11% més de transferències. Per tant, la diferència continua sent molt gran. La situació encara és més greu des del punt de vista dels ingressos en els municipis aquests de l'àrea metropolitana, perquè tenen uns ingressos un 45% inferiors i les transferències tan sols són un 4% superiors respecte als municipis amb seccions benestants. Confirma aquesta hipòtesi que plantejàvem a l'inici. Les diferències en la tipologia d'ingressos dels municipis Perdó, les diferències en ingressos dels municipis es deuen principalment a les diferències en els ingressos per tributs i que no són compensades per transferències. L'altra qüestió que volíem tractar és la despesa social. És a dir, hi ha unes diferències per ingressos municipals entre els municipis metropolitans que acabem de veure, a partir d'aquesta tipologia de municipis que hem fet i la seva relació amb la segregació residencial, veure com aquests municipis destinen la seva despesa. En concret, m'ha ficat el focus en la despesa social. Per què? Perquè és aquella despesa que s'ha de fer per, precisament, suplir aquelles situacions o donar servei a aquelles necessitats, diguem-ne, més perentòries, no? Més necessàries de la població. Aquelles que no poden esperar, no? Aquelles relacionades amb la pèrdua de l'habitatge, aquelles relacionades amb la manca d'alimentació, no? Amb situacions de violència domèstica, és a dir, tota una sèrie d'elements que s'entren dins de l'epígraf de despeses socials i que en principi hem trobat. De fet, això continuo sense veure la diapositiva de despesa social, No la veieu? Sí, sí, sí la veiem. Ara ja la veieu. Funciona el PowerPoint, doncs. Ah, mira. Si us fixeu, la despesa social sí que respon a aquestes necessitats dels municipis. Fixeu-vos, els municipis amb més seccions vulnerables destinen 128 euros per capita a despesa social. Malgrat que tenen menys ingressos, destinen més despesa per capita, despesa social. I després els municipis en seccions en tots dos extrems, si exceptuem Barcelona, que destina 112. I en canvi, els municipis amb seccions benestants destinen 91 euros. Si recordeu, l'alcalde de Granollers
ahir, no? Deia, ens feia una distribució de recursos municipals i es deia, hi ha aquests recursos més necessaris, més de vulnerabilitat, i hi ha recursos més d'infraestructura de ciutat, no? Més estratègic, no? Què és el que veiem aquí? Doncs precisament aquells municipis que tenen més necessitats vulnerables han de destinar més despesa a això i no poden invertir, per tant, part de la seva despesa amb aquests recursos, diguem, d'infraestructura de ciutat. En canvi, els municipis amb més seccions benestants, que a priori tindrien menys necessitats socials i que així ho reflecteixen amb els seus pressupostos de despesa social, tenen més capacitat per a la ciutat. Ho veiem? És aquesta la paradoxa. És aquesta la paradoxa. On hi ha més necessitats, es disposa de menys ingressos. En canvi, on hi ha més necessitats, es disposa de més ingressos. Ho veiem? En els municipis on hi ha més concentració de població vulnerable, precisament on hi ha més despesa social per càpita, per aquesta raó, es disposa de menys ingressos per càpita. D'aquesta manera es poden destinar menys recursos a altres capítols, recursos de contingència, altres capítols com serien els recursos d'infraestructures de ciutat, recuperant aquesta divisió que ens feia l'alcalde de Granollers ahir. En canvi, on hi ha menys necessitats, es disposa de més ingressos. És a dir, on hi ha més concentració de població benestant és on hi ha menys despesa social per càpita, i es disposa de més ingressos per càpita. En aquest cas, lògicament, es poden disposar molts més recursos als altres capítols, sobretot a recursos d'infraestructures de ciutat. Sí? Per cloure i per obrir el torn de paraula, perquè ens queden ara uns 20 minuts fins que tornem a la sessió de tothom. No? I a mode de conclusió. No? Clar, les diferències en els ingressos dels municipis de la regió metropolitana s'expliquen en bona part degut a aquests processos de segregació residencial. Per què? Perquè aquests municipis, que és el que hem vist aquí, aquests municipis amb menys base fiscal, que són els que concentren més població vulnerable, són els que tenen menys ingressos. I a l'inversa, els municipis que concentren més població benestant són els que tenen més base fiscal. Aquests processos tenen com a àmbit de reproducció l'escala metropolitana, i per tant supera aquell àmbit municipal dels límits administratius. Heus aquí que relliguem aquests tres elements que ens plantejava l'Oriol per reflexionar sobre el tema d'aquestes. D'un lloc, la integració metropolitana, d'un altre lloc, la segregació residencial i, en tercer lloc, la fragmentació administrativa. Jo, si us sembla, ho deixo aquí. Us he ficat aquí algunes referències, per si voleu aprofundir, alguns treballs del llibre Barrios i Crisi, on hi ha tot com s'ha elaborat aquest mapa de segregació urbana, algunes referències que he escrit jo, precisament on he estudiat això que us he explicat avui, i amb detalls també de sistemes urbans de l'àrea metropolitana, i referències de Maite Vilalta, una experta en finances locals i que ha estudiat de manera específica aquestes qüestions dels pressupostos municipals amb de canvi en el finançament local. Jo, si us sembla bé, ho deixaria aquí, la meva intervenció. Jo obro ara un torn de paraules tant per aclarir alguna qüestió que jo no hagi pogut o que no hagi quedat clara perquè amb les circumstàncies potser se'ns ha passat alguna cosa, o bé per alguna aportació que vulgueu fer o estudi de cas o particularitat per tal de reforçar o contradir aquests arguments que jo ara us posava.